Des que han arribat els aglans a l'obrador hem estat molt enfeinats. Passa, passa, que t'ensenyem una mica del que estem fent. Aquí veuràs unes hamburgueses d'aglà amb ortigues i cigrons. Aquest és el Tomàs preparant les hamburgueses. Això d'aquí és un fuet d'aglà. Sí, el que sents, un fuet d'aglà. Unes mandonguilles d'ortiga i aglà amb salsa d'aglà torrat. Aquí estem preparant un crumble d'aglà. Aquí el tens. I uns crostons d'aglà. Carquinyolis d'aglà. Pa de pessic d'aglà. Unes galetes d'aglà. Un polvoró d'aglà amb garrofa. I una barreta energètica d'aglà amb figa seca i xocolata. I per últim aquest demi glacé, una salsa d'aglans torrats.